Quería primero matizar algunas ideas que han salido, por ejemplo, si está rota o no la ciencia. La ciencia no está nada rota. Entonces, hay que entender un poquito uno de los principios que hemos aprendido durante el siglo XX, que es fundamental, ¿no? Que es el concepto de teorías efectivas. Es decir, no hace falta, para describir correctamente una teoría, el utilizar los grados de libertad que se observan a una escala más microscópica. Para describir por qué se cae este vaso, no me hace falta entender la mecánica cuántica. Es más, lo sabemos hacer, ¿eh? Y sabemos hacer, por ejemplo, como el paso de la física a la química, pues el Centro de Supercomputación de Barcelona, que tiene 170.000 cores funcionando, una cuarta parte de él está dedicado a la caracterización de materiales y a la modificación de proteínas, típicamente, siguiendo las ecuaciones de Hartree-Fock, siguiendo las ecuaciones de mecánica cuántica. Lo entendemos muy bien, muy bien. Otra cosa es que no percole fuera de la sociedad y que la sociedad se crea que no entendemos estas cosas. Lo entendemos muy bien y, de hecho, uno de los precursores fundamentales de los saltos de escala fue Schrödinger, cuando escribió What is Life, ¿no? Un texto básico en el cual dijo: para codificar vida no hace falta tener una comprensión profunda de la química. Hace falta entender que se dé la posibilidad de tener un cristal aperiódico. Ese es el famoso tesis que influenció dramáticamente a los biólogos. Y efectivamente lo entendimos ya cuando se generó el DNA, que la mecánica cuántica es tan rigurosa en su forma de enlazar los átomos que se crean ángulos exactos y a partir de ahí es un Lego. Entonces hay un salto clarísimo, que es que podemos olvidarnos las leyes inmediatamente inferiores para tener una descripción perfectamente correcta del siguiente paso. Por ejemplo, podemos ir a la Luna sin necesidad de entender los quarks, de utilizar nuestro conocimiento de los quarks. Pero lo entendemos muy bien. Los equipos son pluridisciplinares en ciencia. Por ejemplo, el proyecto BRAIN está, creo que no tiene el 10% de biólogos, de neurocientíficos. Tiene el 90% de ingenieros, de físicos, de matemáticos, de lo que haga falta. Es una tendencia natural ahora en las sociedades científicamente avanzadas, que entendemos que los problemas son muy arduos, son difíciles, y que por lo tanto hace falta utilizar inteligencia de verdad y por lo tanto unirse en equipos muy amplios que entiendan muy bien el problema. Y eso ha dado lugar a éxitos realmente impresionantes de Big Science y de los cuales pues no nos damos cuenta, pero vivimos. Claro que entendemos que es un teléfono todo, entendemos que aquí hay semiconductores. Mecánica cuántica, la que hizo Bohr en el año poco después de los años 20, la entendemos perfectamente y la sabemos integrar y sabemos hacer todos los pasos que siguen. El hecho de que hemos avanzado tanto hace que cada uno de nosotros tiene que trabajar en algo para poder avanzar, pero sí que lo entendemos. O sea, yo al menos creo que entiendo la física, que entiendo una parte de la química y que entiendo una parte de biología. Y menospreciar ese gran conocimiento no me parece correcto. A mí me parece que hay que ser súper respetuoso por el gran progreso que hemos hecho en este tiempo. Luego también quería matizar otras cosas que no creo que no estoy de acuerdo, pero ya lo voy a decir a título personal, ¿no? Por ejemplo, problema de superpoblación, falso. Japón está en una recesión tremenda. China entra en recesión en el 2021. Todos los países que están logrando un nivel económico elevado entran en recesión de población. No será la superpoblación el problema de la humanidad, tampoco lo será el de la energía. Nuestro avance en ciencia es espectacular, espectacular. Otra cosa es que para traducir eso en que esto aguante muchos más días, hace falta que sea económicamente rentable. Y ahí hay muchos desbarajustes. Voy a dar un ejemplo mucho más sencillo. El Reino Unido tira más de la mitad de la comida que tiene. Más del 50%. El problema de la humanidad no es la comida. El problema de la humanidad es otro, porque tiramos más de la mitad en los países avanzados. Y en energía, tiramos la energía. Luego no es un problema. Aquí mismo sobra luz por todas partes, ¿no? Coches eficientes. Bastan leyes más severas para que se redujera el consumo de energía. Hay intereses económicos. Pero no son los problemas, son de organización social y de leyes. Pero científicamente los tenemos muy, muy avanzados y vamos muy adelante. Y ya no me meto en otras cosas, pero sí que quería decir que también me he notado, coño, como una cierta repulsa hacia la inteligencia artificial. Bueno, pues
yo os invito a que veáis lo que está pasando en la Tierra, os invito. Entonces, solo he traído un ejemplo porque me hace gracia. No he traído, lo tenía y he pensado, mira, ponlo. Tengo varios que son divertidos. Si puedo, puedo poner dos y luego ya el diálogo, ¿vale? Vale. ¿Qué? ¿La Tari? ¿Soy yo o eres tú? Jefe, ¿tú o yo? Yo. Siempre hay un jefe. Atari. Este es un ejemplo súper primitivo de inteligencia artificial. Y a ver cómo se para esto aquí. Vale, entonces, ¿os acordáis de los juegos de Comecocos? Yo jugué cuando empezaron a salir los Ataris, coño, me lo pasaba de miedo. Pues aquí es el juego de Comecocos, se pone aquí la posición de este bicho, lo tiene una inteligencia artificial, una red neuronal, que no sabe nada. Pero se le penaliza porque cada vez que pierde, los puntitos de arriba no aumentan. No se le codifica nada, ninguna ley, ningún humano le dice cómo mover este palo. Y entonces empieza a jugar y a medida que se le pide que mejore la puntuación, rectifica su forma de jugar y poquito a poco, pues mira, ¿ves? Pierde todas las bolas. A veces empieza a moverse, ¿vale? A veces dice, anda, mira, y la vuelve a perder. Ah, ahora hemos pasado a entrenar a esta inteligencia artificial 200 periodos. No metemos ninguna ley humana, ninguna. Y la inteligencia artificial, hombre, ahora ya la empieza a tocar a veces, ¿no? Va, la pierde muchas veces. 400 periodos. Ya empieza a jugar, ¿eh? Esto ya empieza a parecerse a uno de nosotros, ¿vale? No está mal, ¿no? ¿Ok? Y ahora, 600. Pero ahora hay que parar un momento para entender lo que pasa aquí. Ahora esta inteligencia, de repente, desarrolla estrategia. Y entiende que si la envía por detrás, gana. Y ahora, a partir de ahora, ha aprendido algo ella. Ha inferido una regla para ganar. Es un ejemplo tan sencillo que nadie va a decir esto es altísima inteligencia ni nada. Pero ojo, nadie le ha dicho que lo haga. Lo ha descubierto. Luego, el menospreciar que ciertos algoritmos vayan a lograr inferir leyes. Y inferir leyes mejores que las que infieren los humanos, yo creo que queda ya en entredicho. Entonces, el segundo ejemplo que os quería poner, que es hacia atrás, ¿cómo se tira para atrás? ¿Has notat que soc de Linux, que no m'agrada el Windows a mi? Sí, vale, perdona. Y entonces este, bueno, no sé, el de las caras, lo habéis visto, caras que no son humanas, eso es fascinante. El siguiente anuncio de... El siguiente anuncio de cualquier desodorante, pues ya no serán humanos, ¿no? Porque todos estos humanos que estáis viendo, mira qué guapo este, ¿eh? Pues no existen. No existen, ¿vale? Es lo que habéis dicho del Rembrandt. Pero claro, no puedes hacer uno, puedes hacer los que quieras. Puedes hacerlo afroamericanos, puedes hacerlos guapos, puedes hacer solo modelos, puedes hacer niños, puedes hacer lo que quieras, puedes morfear, puedes hacer como envejezcan, puedes predecir qué cara vas a tener dentro de 10 años con una precisión que es impresionante. Antes se ha dicho, lo voy a rectificar también, las máquinas reconocen mucho mejor que los humanos las caras humanas. De hecho, desde hace varios años en el Super Bowl, el reconocimiento de los posibles terroristas no lo hacen policías, lo hacen ya escáneres que han organizado humanos. Y también, y esta es la última, ¿por si te choque? Posa. Vale, está en inglés, pero lo voy a tratar de explicar. Este es un show-off de Google, de su sistema Duplex, se llama, donde lo que hacen es proponer que una máquina, pretende ser humana y llama a una peluquería. Punto. La peluquera no sabe nada. Entonces, se produce una conversación entre una máquina y una humana, que la vais a oír ahora, la pones bien para que se oiga, y hay un momento en que la máquina, cuando le hace una pregunta, ella dice, la máquina hace, de repente,
le hemos dado a esa voz una inflexión humana, una duda. ¿Y qué pasa? Que automáticamente el humano se cree que está hablando con un humano. Luego, estamos avanzando en el test de Turing. No queremos saber si es inteligente, si tiene alma. Esas grandes preguntas no nos importan. ¿Somos capaces de distinguir sí o no? Turing, 1950, dice, ¿pueden ser las máquinas inteligentes? Y él dice, primera frase, no es la pregunta. La pregunta es, ¿somos capaces de distinguirlo? Porque eso es lo que va a condicionar nuestro futuro. Yo particularmente conozco muchos humanos que no sé si son inteligentes. Y lo digo muy en serio, me parece que son muy primitivos. Siempre intentamos que apretar a la máquina, que sea tan buena como Picasso, que sea tan genuina como la otra, no como el común de los humanos, que no tiene ninguna capacidad especial de creatividad, ¿no? Pero mirad esto, porque realmente es digno, cómo cierran la discusión perfectamente. ¿Quién es el...? Bueno, os habéis visto, el humano jamás supo que estaba hablando con una máquina. Hay otro vídeo donde ya habla con un restaurante chino, donde ya ni siquiera habla en inglés y tiene la paciencia y la inteligencia artificial de cambiar el tono de voz, de hacerse más lento, de hacer que todo sea humano y logran finalmente hacer la reserva. Realmente impresionante, y esto solo es para decir una cosa, la investigación actual en inteligencia artificial está basada en dos grandes líneas. Una es en la simulación de emociones, reconocimiento y simulación de emociones, y la segunda es la de generación de contenidos que jamás han existido. Antes os he dado el ejemplo aquel, ¿no? Vale, yo ya, ahora ya comencé a mapar la charla. Perdona que me he excedido una mica, ¿eh? Bé, com ha dit el doctor José Ignacio Latorre, tot i que la intel·ligència artificial sembla que va molt bé, en el món d'avui dia hi ha molts reptes que tenim oberts i és el tema que parlarem avui, els reptes socials de la filosofia i de la tecnologia actual. Proposo que, per començar, potser hem de deixar clar on estem ara mateix. I el teu llibre, per exemple, comences parlant de les màquines sense ànima, que són totes aquestes màquines que no els hi suposem una intel·ligència artificial i són amb les que hem conviscut des de la prehistòria, des d'aquest moment que dius tu, per exemple, de l'escena mítica de l'Odissea en l'Espacio, que agafa a l'os, i suposa una millora tecnològica, fins a les bombes nuclears que tant ens han aterrat i van suscitar, per exemple, les meditacions de Heidegger i totes aquestes coses. No sé si podríem comentar alguna cosa d'aquestes. Sí, bueno, a mi m'agrada explicar això. Bueno, primer és dir una cosa que ha sortit aquí, que és que la ciència ve d'en Tubi, no? De molt darrere, òbviament, és la curiositat, no? Per mi sempre ha estat la curiositat. I primer vam crear instruments, els instruments ens permeten pues, guanyar força, augmentar-nos com humans, som humans augmentats amb un instrument, no? Si tenim una daga, pues, podem matar a un animal. El segon estadi, bueno, aquí m'agradaria molt retre homenatge amb els meus profes de filosofia del Liceu francès, pues, Descartes, que era un dels obligatoris allà, la méthode, no? Francès. I per nosaltres, bueno, almenys com a mi m'ho explicaven, no? Descartes és el pare de separar l'estudi, anem a dir, del tot, ambiciós, com ha dit abans el Fernando, no? De tractar d'entendre-ho tot, a separar-ho en parts. I per què no fem d'una banda el món exterior, d'una altra banda la ment humana i una tercera Déu? I només el fet de separar, per primera vegada l'home podia explicar per què plou sense dir que és Déu o un Déu que vol que plogui. No? Aquesta separació és fonamental.
A més d'un mètode, del mètode de reduir el problema a les seves parts, avançar tot el que es pugui, definint quins són els postulats, no? Quines són les veritats indemostrables, i a partir d'ell començar a agregar i tractar de donar una visió global, no? Però això ens porta, això és segle XVII, això és contemporani de Galileo, no? És prova i error, Galileo és pesa la natura i pregunta, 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 fins a veure que és consistent. I fixeu-vos que de seguida Newton estableix les primeres lleis del mecanicisme, no? I apareix una... No hi havia ni tan sols el càlcul diferencial, no el teníem, no teníem equacions diferencials. Newton fa tot allò amb dibuixos i amb moltíssima trigonometria, no? Necessitem a Leibniz per tenir el càlcul diferencial. Però una vegada es construeix el càlcul, es dispara ja el mecanicisme, les idees de reduccionisme, òbviament, dominen la ciència, i ens està avancem, i tenim la gran sort de tenir la sorpresa al final del segle XIX, principi del XX, el 7 d'octubre de 1900, Planck escriu per primera vegada una equació, que és la de la mecànica quàntica, la constant de Planck. No? Rep unes dades, les tracta d'entendre amb un amic a Berlín. Planck, que tenia oïda absoluta i va estar a punt de ser director d'orquestra. No? I amb allà es produeix el gran canvi. No? La natura no la podem descriure com pensàvem que es podia fer. No tenim accés perquè en mesurar-la la modifiquem. Per tant, no té sentit parlar d'observables absoluts i tenim aleshores que introduir una cosa que va costar polvo, sudor i làgrimes, no? Que és introduir el concepte de que la natura només podem parlar de la informació que tenim de la natura, i entra la mecànica quàntica. Això és un dalt a baix de proporcions enormes. L'home no té dret a saber-ho tot, no té dret perquè en observar altera el fet observat. I apareix aquestes grans equacions de la mecànica quàntica, malgrat tot són tan magnífiques que ens han donat el control que tenim avui en dia de la matèria. A mi m'agrada dir que estem a l'època de la matèria dominada. Nosaltres podem ara codificar informació amb un àtom. Podem agafar el nivell excitat, no excitat d'unió i ficar-li informació. I a nivell quàntic la podem modificar, manipular, podem fer ordinadors quàntics, podem fer sensors amb un àtom, podem fer llum coherent, agafar molts fotons i ficar-los en una única funció d'ona. Curiosament, la teoria que limita a l'home ens ha donat el poder. Per què? Perquè hem anat als nivells més baixos de la natura. Hem entès, tenim una clara idea de les lleis, en tenim els superconductors, en tenim les teories de bandes, entenem per què passa l'electricitat, per què això és dur, per què no puc penetrar una taula. Entenem realment tot i fem aquesta primera revolució de tecnologies increïbles, que no cal que us digui, aquest ordinador, són processadors quàntics, el meu telèfon, es comunica amb un satèl·lit que hi ha rellotges atòmics quàntics, per aquí anirem cap a un làser, que és llum quàntica, la ressonància nuclear magnètica és el flip d'uns espins nuclears que controlem en camps magnètics intensos, tenim un control impressionant de la natura i no és res comparat amb el que ve, perquè la ciència està a la seva infantesa. Estem començant. Què fa? Des de dedicar 300 anys de mecànica quàntica, un segle. Quan portem 100.000 anys, què diran? Hòstia, feien els números d'aquesta manera, no? Sí, que estem en un episodi de trànsit. I per empalmar amb tu, jo volia fer aquest camí que porta des dels instruments, els instruments que calculen el moment actual, i per això jo sóc de les persones preocupades, perquè he treballat amb intel·ligència artificial molt de temps i amb mecànica quàntica, i el que som capaços de fer i serem capaços és impressionant. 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 ¿Vale? I per tant penso que ha tornat el moment de que ens sentem tots i entenguem bé les derives ètiques del que està passant. Perquè el que estem delegant ja és la decisió. No? Jordi? Sí, jo ho porto tot fins al nivell on les màquines comencen a decidir per nosaltres. Sí, seguim aquest domini que has explicat, que fins i tot arriba a la quàntica, després parlarem sobretot per temes de la llibertat, que a mi m'han sobtat molt. Continua aquesta evolució fins que arribem a semblar que podem construir màquines que semblen intel·ligents, que dius. I llavors entrem en tot això que has dit del test de Turing, no? Que comencen a poder-se fabricar aquestes màquines que, com hem vist, ara no saps si realment no saps diferenciar si és una màquina programada o no.
aquí vull entrar també en el tema de com defineixes tu la intel·ligència artificial, perquè justament ets bastant estric... És que sí. No em queda clar si a vegades admets el test de Turing o vols anar una mica més enllà, perquè segons tu l'intel·ligència artificial només té lloc quan l'algoritme és capaç de resoldre un problema d'una manera en què els humans som incapaços de comprendre. Sí, soc una mica extrem, no? Perquè la gent fa servir intel·ligència artificial per les dues grans branques de la intel·ligència artificial. Una se'n diu sistemes experts. Saps programar, doncs, si vostè té tos i té no sé què, és que està tal, no? Un sistema expert. O la de xarxes neuronals que aprenen a partir d'exemples. A mi m'agrada apretar i només dir intel·ligència artificial a coses que competeixen contra el cervell humà, és a dir, que resolen un problema d'una manera que un humà no entén com ho ha fet. El gran exemple recent és AlphaZero, no sé si el coneixeu, però la gran lluita dels escacs ha estat un dels camps de progrés de la intel·ligència artificial. Deixeu-me que us faci 4-5 cèntims de com va anar, no? Va ser en el 98, em sembla, el Kasparov, no?, que va jugar contra Deep Blue. Què era Deep Blue? Era un sistema expert. A l'Illescas, el jugador espanyol, va entrenar, va ajudar els algorismes que feien les apertures. És molt bo en apertures. Clar, allò és com tenir una màquina que va molt ràpid sobre una biblioteca de possibilitats i quan aquest ha fet aquesta, busca la que ha de trobar que és bona. I només amb això va guanyar a Kasparov. Dóna-li profunditat, dóna-li moltes més possibilitats i les màquines, doncs ara ja rutinàriament, guanyen a qualsevol jugador, inclòs el Carlsen. No? El Carlsen té un Elo de 2.800 i Stockfish, que era el programa més potent, té 3.400. És una escala logarítmica, eh? Per tant, és brutal. Per tant, no es tracta ja de guanyar els humans, això ja és rutinari. ¿Vale? Però un conjunt de científics van decidir fer una cosa. Van dir, no, farem un joc, farem un programa que no li ficarem l'estratègia que els humans hem dissenyat. I com jugarà? Farem una cosa només. Farem que avaluï la posició i ens doni una nota de la posició que s'inventi ell. Farem una Deep Neural Network, una xarxa de centenars de capes de neurones artificials que al final em donen un número. I l'entrenaré que el número sigui consistent amb si guanya o no. Ja està. Però i l'estratègia? Ha d'agafar la torre, la columna, o ha d'avançar el pió si té que recolzar? Que ho aprengui. I això és l'origen d'AlphaZero. ¿Vale? AlphaZero va jugar contra Stockfish 100 partides, en va guanyar 24, van fer taula 75 i va perdre una. El millor programa programat per als humans va ser destrossat per un programa on els humans no sabem com jugar. És més, quan es miren les partides, són fascinants, perquè hi ha una en particular, a mi m'agraden els escacs, que un cavall ve a fer un canvi de peces i en lloc de matar amb la dama, per guardar l'enroc del rei, el rei mata. Dius, però què està fent? Que no sap que el rei no se'n va cap al mig. Segona jugada, el rei cap endavant. I al cap d'una estona mires el tauler i dius, caram, s'està enrocant en el centre del tauler. És fascinant. Ningú havia pensat això. O sacrificar espai, sacrificar peces per espai. Stockfish és un programa fet amb experts. AlphaZero, cap expert. Les regles. Deep Neural Network. Destrossa. Per què? Perquè no té el biaix dels humans. ¿Vale? I què ha passat ara? Que AlphaZero l'han entrenat a jugar a tots els jocs, a l'AlphaGo, a l'Alpha tal, i què ha fet? Ha guanyat a tots els humans, a tots els programes fets per als humans, tal. El mateix programa, el mateix cervell artificial, per dir-ho d'una manera. Fascinant. I encara em direu, bueno, són coses molt reduïdes, estic d'acord, però preparem-nos, perquè això no és res. Estem descobrint les Deep Neural Networks. Estem començant a entendre les formes d'entrenar xarxes neuronals profundes. Ara comencem a fer les Restricted Boltzmann Machines, les entrenament per capes, fer servir algoritmes genètics en l'entrenament de capa. Estem començant. És el principi de tot això. I ja estem començant a vislumbrar. Per què la veu aquesta humana sonava tan bé? Perquè hem deixat de programar la forma en què s'ha de dir.
i hem deixat a les xarxes neuronals que aprenguin com s'han de fer els silencis i les liaisons, no sé com es diu en català això, entre les paraules. És a dir, que ara és, el text es passa cap a veu humana amb una xarxa neuronal que decideix els silencis. És fantàstic. No li estem ensenyant a parlar, li estem ensenyant l'emoció que té la paraula. No? El no trobar la paraula, doncs, li deixem que ho faci. Per què? Perquè volem que s'assembli a una humana. I és fascinant. I és el primer pas. Això té menys d'un any. Menys d'un any. Jordi. Sí, en el llibre expliques tot aquest procés de com les màquines han sigut capaces d'aprendre a aprendre, que és una mica complicat, és el machine learning que expliques aquí en tots aquests passos, però bueno, al final sembla que no se sap ben bé com estem creant màquines que ens superen de molt de llarg. I un dels corol·laris de tot aquest procés, i que m'agradaria comentar una mica, no sé si estaràs d'acord, és fins a quin punt es poden substituir en totes les professions. Primer ens han substituït les més mecàniques, les més aquestes de pas a pas, i tu parles fins i tot d'empresaris, polítics, jutges artificials. Va, dono tres exemples per no allargar-me. Als Estats Units, el Departament de Justícia ja té un programa d'intel·ligència artificial per decidir els bails, i els bails són la fiança i la presó preventiva. Perquè com el sistema saxó es basa en jurisprudència, que millor que entrenar-ho amb una intel·ligència artificial. Ara ja no és el jutge... Si el jutge no segueix el que diu la intel·ligència artificial, s'ha de justificar. Diu, per què no ho fas? Vale. Els metges, Watson. És una història molt peculiar. Watson té una malaltia típica, té més d'un milió de casos. Sap tots els tractaments que s'han fet, sap tot. Si tu vas al metge, tu voldries que Watson estigués allà. Va haver una malaltia incorrectament diagnosticada a Dinamarca o Suècia, no recordo, per Watson, i es va aturar tot perquè va fer un error. Vale. Imagineu que els cotxes artificials tenen un accident, ja s'atura tot. Imagineu que ara diguessin, no, hem fet una cosa que se'n diu cotxe, la farà servir la gent, igual es mata algú conduint, però imagineu, no?, que amb un accident aturéssim els cotxes. Som totalment intolerants amb els errors de la intel·ligència artificial. No? Però donaré un altre molt més normal. Un amic meu, ho he fet perquè jo tinc un amic que fa això. Ell treballava en una fàbrica i era un càrrec intermig. Arribava, mirava... cartera de pedidos, stocks, deia, ostres, ens falta alumini perquè fan unes coses rares i tal. Truca al proveïdor, pacta el preu, arriba a tal, va parlar amb els altres, ja està fet, ja està fet. Bueno, ja acaba el seu dia i ha fet la seva feina. Tot el que he dit es pot automatitzar trivialment. Tot. Tot. Aleshores, quant de temps trigarem en passar això? Bueno, deixeu-me que us convido a saber que des de fa molt poquet l'aigua de Barcelona està purificada ja no seguint els experts que ho decidien, sinó ara ja s'ha entrenat una xarxa neuronal per jugar amb les pressions, amb tots els paràmetres que fan que l'aigua de Barcelona sigui potable. El tràfic. Els tràfics estan fora de mare. Els futurs cotxes artificials. El problema dels taxistes és no veure venir, que va en sèrio. Jo estic a Singapur molt de temps, no? Singapur! El parc d'atraccions amb els nens corrents, els cotxes són automàtics sense conductor. Avui, eh? Jo vaig estar al Nadal. Ja és realitat això. No és mentida, és realitat. Aleshores, quines professions? Sabeu quines? Hi haurà proteccionisme. Hi haurà una obstrucció de la societat perquè no sabem com fer el trànsit d'una cosa a l'altra. Aquest és el punt. La pregunta, estarem substituïts? I tant. I tant. Algú de nosaltres es pensa que és insubstituïble. Ja. Això, abans algú ha dit treballem no sé quan. No, la població activa del país és en els mínims històrics de la història. Abans treballaven tots, els nens, els grans, tal. Ara treballa, ara tu vas al migdia pel carrer i els bars estan plens. O sigui, la població activa arriba amb sort a 28 milions, no? Menys els atur. O sigui que i som 40 i pico, o sigui, això no va així. Doncs vist l'abast i la incidència que tindrà la intel·ligència artificial a les nostres vides, a la nostra societat, tu argumentes que és el moment d'establir uns criteris clars sobre quina ètica han de tenir aquestes màquines i la relació que volem entre humans i humans, entre humans i màquines i entre màquines mateixes. No? Clar, argumentes que és un repte tan nou que cap sistema ètic fins ara
val per si mateix o hauria de ser repensat. I coses com les lleis de Asimov, per exemple, els primers robots són absurdes avui dia perquè serveixen només com per protegir els humans però no per fer funcionar una societat. Quina ètica haurien de tenir les màquines com bueno, programem l'ètica? Primer has donat l'exemple correcte, no? Pues dius, mira, no, l'Asimov es va passar tres lleis. Bueno, són per robots. 99,99% de la intel·ligència artificial no són robots, són programes. Això, la gent es pensa sempre que la intel·ligència artificial serà un bitxo al costat meu. No, a l'aigua de Barcelona, el conductor autònom, el jugador d'escacs, tot això no és un robot, no? El robot no té més sentit que si no hi ha una relació que vol ser com si fos humana, no? Però no hi ha cap necessitat, no? La gran majoria, la fàbrica de Seat, els robots no són humans, no? Sí, és un prejudici. I les lleis d'Asimov són de prevenció, és a dir, de protecció dels humans, perquè ja parteixen del prejudici que els robots seran dolents, no? O sigui, com nosaltres som dolents, doncs ja pensem que els robots també seran dolents, no? Mentre que, home, els humans, si alguna cosa es pot dir, és que a mesura que han estat més i més intel·ligents i abandonen la violència que tenia sentit quan hi havia lluita per als recursos i per al territori, pues, home, les societats més avançades són pacífiques. No? Jo no trepitjo les formigues, ho dic, i ho dic en sèrio, o sigui, jo no les trepitjo, jo me'n dono la volta. Em sembla molt bé defensar els koalas, em sembla molt bé que tots cuidem de la gent gran nostra, em sembla que les societats avançades és el que fem. Les grans cultures antigues, quan ja estaven en la riquesa, què feien? Feien filosofia, feien art, feien música. Anàvem cap al saber absolut. Aristòtil, no?, defensa el saber com a fi últim. No? Pues jo penso que això és el camí. No, jo no crec, estic convençut, vaja, que no té cap sentit pensar que una intel·ligència artificial trobaria plaer. Que podem ser insignificants i irrellevants, sí, això sí. Però destruir voluntàriament, no. S'avorriria, no?, una intel·ligència artificial. Jugant a escacs s'avorreix, segur. O sigui que fent altres coses és molt possible que també. Deixa'm aleshores dir-te que efectivament un dels meus punts és que cada vegada que jo m'he posat a pensar no trobo referents. I a mi m'agrada molt llegir filosofia, no? Busco ètiques passades. Jo recordo em vaig tragar a Kant, i jo miro pues per fer quina llei hem de fer per a la programació d'un cotxe autònom. Home, pues no sé què treure d'allà que em serveixi. Vas a versions més modernes, no? A Bentham, a utilitarisme o Stuart Mill. Bueno, aquí sí que ja tens un principi, no? Dono un exemple. Entra un atracador amb un banc, amb una pistola, i està pirat el tio, i sense dir res comença a matar gent, i tu tens un sistema d'intel·ligència artificial que està preparat per si entra un atracador i que té una pistola. Ha de decidir en un microsegon què ha de fer, ha de matar l'atracador o no. Bueno, clar, si tu has de tirar endarrere i dir no, s'ha de fer l'imperatiu categòric de que no, has de fer el bé perquè és el que voldries que et fessin i de més, doncs no has de matar un humà. Bueno, doncs ell mata els altres. Dius, no, utilitarisme. Bueno, sí, que sigui el bé de la majoria. Bueno, doncs és millor matar aquest tio perquè viuen més dels altres, no? Tens una certa utilitat. Ara, podem anar a exemples on no tenim cap referent. Cap referent. Els exemples que trobarem amb la relació humà-intel·ligència artificial. Com cuidarà una intel·ligència artificial que pugui parlar amb una senyora gran que no la visita ningú i que ningú la trucarà. I que la trucarà una intel·ligència artificial que es podrà confondre amb una veu humana i que tindrà, recordarà que li fa mal l'esquena, que recordarà tot d'ella. Aquesta senyora estarà esperant la trucada. Vale. Quina llei farem allà? Quina llei? On està escrit? Quin és el nivell ètic? Pot enganyar-la? Pot no enganyar-la? La pot adular? Li ha de mentir? Li ha de dir, no senyora, vostè es trobarà bé i viurà molts anys? Li ha de dir, soc artificial?
no em pregunti on està escrit això. Perquè jo diria que els humans mai s'han enfrontat en els problemes que ens venen a sobre amb la intel·ligència artificial. I com ho hem de fer amb els parlaments? I qui ho ha de fer? I aquí és un punt que vull defensar a mort. Ho hem de fer tots, hem de co-decidir. Perquè el que ens juguem no va de política ni d'economia. Creieu-me, les dretes i esquerres és la rèmora del segle XIX. El futur va de relació amb màquines humans i de grans i joves. Això són els dos grans reptes per mi del segle XXI. Els dos grans reptes, com ens relacionarem amb màquines i com ens relacionarem amb una població immensament envellida amb molt pocs joves. Com ho farem, tot això? Com ho farem? Aleshores, és la meva visió, això que tu m'has preguntat, i com ho farem, que no sóc jo el que ho ha de dir. El que sí que vull és que comenci la gent a pensar en sèrio, sense prejudicis. És a dir, comencem. Anem primer a entendre de què va el problema, les limitacions que tindrà la intel·ligència artificial i les que no tindrà, que la gent s'imagina que tindrà, però que no tindrà, i a on ens porta aquest escenari. I també dir que això no passarà. Mireu, fa 30 anys, jo soc físic, no? Jo estava al CERN, a l'accelerador de partícules, i va sortir el WWW per comunicar-nos entre nosaltres. Els experimentals ens van donar el WWW per enviar-nos dades. Vaig tornar a Barcelona i vaig dir a un amic que és advocat, dic, hòstia, tio, hi ha una manera ara que puc accedir a les dades que té l'altre, i torna a mi, diu, què dius, estàs boig o què? L'any següent hi havia un virus al CERN. I li vaig dir, hòstia, tio, hi ha gent que programa codi per fer-te mal. Què dius? Pues tindràs feina, li deia jo. Ni cas. Mireu on estem. Quantes tendes de discos n'hi ha ara, avui en dia? Quants oficis han canviat per culpa de, per WWW, per internet? Quantes oportunitats noves? Qui és el que li ha anat bé? El que s'ha adaptat. El que va dir, no, això no arribarà mai. Mai deixarem de tenir paper. El meu pare treballava en una urbana. Mai deixarem de tenir paper en el banc per fer les transaccions. On està ara? On està el paper? No és. Per tant, dir que no passaran aquestes coses, jo penso que és molt naïf. Estem en una societat on el 99% de la gent no sap el que està passant, però hi ha un 1% brutal. Si no, s'ha d'anar a Stanford, s'ha d'anar a MIT, s'ha d'anar als grans centres. Computació. Abans dèieu que prima la computació individualitzada. Bueno, hi ha un programa de 1.500 milions que se'n diu High Performance Computing per Europa, per lograr tenir els centres, almenys tenir uns pocs centres de supercomputació entre els 10 primers del món, perquè ara està dominat per Xina i per Estats Units. Clar que hi ha supercomputació, clar que hi ha gent molt llesta donant voltes per la Terra que està transformant-ho tot, no? Xarxes socials ens han invadit sense que ningú se n'adonés, no? Perdona que parlo massa. Ah, bueno, sí, és que anem un mica de temps. Digueu-me... Són les 8. Ah, doncs si voleu acabem, i els que vulguin ens anem a un bar aquí, ens trobem una canya artificial d'aquestes. Bé, bueno, doncs aquí tu proposes per exemple última pregunta ja. Ètiques pels programadors i totes aquestes coses, però bueno, una mica per combatre el teu optimisme, perquè en el llibre és força optimista, hi ha el tema del transhumanisme. Tu el transhumanisme no t'hi fiques en coses de modificacions genètiques ni aquestes coses, però sí en, és que tot això passarà. Abans ha sortit i estic totalment d'acord. En el sorgiment d'aquesta de la singularitat, que és aquest moment que tu exemplifiques com si fos un bon alumne molt avantatjat que al final supera el mestre i ell mateix s'automodifica i això no se sap ben bé on pot anar a parar. Tu argumentes que el control, tenir control sobre els tempos i sobre com serà aquesta intel·ligència i inferir-li valors és el més important, però tu realment... penses que això és controlable, que això del transhumanisme, per exemple, si la nostra ment... Quin lloc hi ha dels humans en tot això? Me'l deixen per posar en context a la gent que no ha sentit. Bueno, primer, lo del transhumanisme i tal, a mi és un tema que no me mata, però ho tinc molt clar. O sigui, abans, si l'home està disposat a modificar-se a si mateix, i tant, perquè ningú diu els medicaments que són. Pues, químicament et modifiques. Si sembla que si és físic és més, no? Però, i químicament, que no compta. I si et trenques un braç, que no et fiques un altre.
I que quan estudies no toma, la gent no es prenia cafè i, pues clar que sí, constantment estem disposats a augmentar-nos com sigui. Si ens podem ser més guapos, jo que tinc ara familiars que ho passen molt malament a Venezuela, encara hi ha operacions d'estètica a Venezuela. Dius, home, però si no poden ni menjar, encara hi ha operacions d'estètica. Si la condició humana sembla que li agrada molt transformar el seu cos. L'altre camí, la del transhumanisme dur, que per mi és l'altre, que tu has dit, que és al revés, des de la màquina, aquest és el més profund i que dona per llibres. Jo penso que el llibre de Nostrum està molt bé, és de les persones que més ha pensat sobre això, en sèrio, ha pensat en sèrio, no? I què es podrà fer de l'altre camí? Jo crec que molt. Vale? La singularitat és un nom, si algú té curiositat, la primera persona que ho va fer servir va ser un físic, va ser John von Neumann, en 1950, i una de les persones més brillants del segle, el que va inventar els mètodes de Monte Carlo, va escriure per primera vegada els postulats de mecànica quàntica com els ensenyem avui en dia, una persona brillant en tots els seus aspectes, i té una sèrie d'escrits sobre quan comença a entendre que el que és un computador. Ell crea l'arquitectura von Neumann d'ordinadors que fem servir avui en dia, entrada, sortida, disc dur, això ho fa von Neumann, i ell diu, no és impensable que tots aquests progressos portin a fer una màquina que es pugui programar, fer una màquina millor que ella mateixa. Però clar, aquesta farà una d'encara millor, i aquesta encara una millor. I això dona lloc a una fuita exponencial d'intel·ligència. En aquest instant, li diu la singularitat, els humans quedem fora. Vale? Ja no pintem res. Diu, serà l'últim invent que farà l'ésser humà. No? És una frase magnífica. Sí. No? Com? Segurament aquesta màquina serà l'últim invent que farà un humà, que necessitarà d'un humà per ser fet. Vale? Bueno, s'ha escrit molt sobre això i el problema és que hi ha tots aquests personatges donant voltes per la Terra que escriuen barbaritats i aleshores és un tema que a mi, bueno, s'ha d'esmentar perquè hi ha molta reflexió, però realment hi ha molta gent que se li va allà tot, no? I bueno, ho hem de mantenir una miqueta sota control. Deixa'm que digui que, perquè tanquem, vale? Hi ha tres idees que m'agradaria donar molt ràpides. Una és idees pràctiques. A mi m'agrada ser concret. Si parlem d'ètica, parlem d'ètica. Parlem de programació. Parlem del que ha de fer un jutge. Perquè si no, el jutge què? Li diuen, miri, s'ha de programar bé. Come on, tell me something, no? Digue'm alguna cosa seriosa. Una, traçabilitat. Traçabilitat. Que es pugui traçar tot les modificacions d'un codi d'intel·ligència artificial. Això es pot imposar per llei. No tenim ja els blockchain, ja tenim una forma de traçar, vale? Pues implementem-la. Responsabilitat, la responsabilitat del codi ha de ser traçable també. Qui ha decidit que faci això? Això no es delega en l'informàtic, no. Això és una persona o un consell d'administració que ho ha decidit. Per tant, aquesta idea de traçabilitat extesa a tot, a les modificacions, per si són en biaix, i amb les responsabilitats han d'imparar. I després un principi, banalitat del bé. Sempre que un humà interactuï amb una màquina i hi hagi confusió, l'humà té el dret de ser respectat. No que arribis a una plana web i oh, no, és que el seu nom és massa llarg per entrar aquí. Penalització. Penalització de calés. Ja veuràs que ràpidament es programa bé. Que són idees que ara mateix no existeixen. Bueno, doncs aquestes en podríem fer un llistat que servirien de directriu a les persones. S'està començant a fer en la protecció de dades. Ara la protecció de dades es demana explícitament que facis un clic. Bueno, ja hem lograt una cosa. Vale? Jo moltes vegades no li dono el clic. Vale? Aquest matí estava en un aeroport i no li he donat el clic. M'han deixat entrar a la web i ja està, no passa res. Per què? Perquè és un dret de que la gent no tingui les meves dades. L'anonimat és un dret. No us fa por que estem sense lleis i ara una escola de Xina cada 30 segons es fa l'escan de les cares dels nens per saber si estan parant atenció o no? Ara resulta que es decidirà si aquest nen pot anar a una bona universitat o una dolenta perquè no para atenció quan tenia 4 anys perquè una intel·ligència artificial està escanejant la seva cara? I això està passant ara. Per tant, estem arribant molt tard a legislar.
Per tant, el debat ètic de codecisió de tots és imperiós. Ens hem de posar tots. I us he de dir que, afortunadament, cada vegada jo noto més reacció positiva a aquest fet, entre empresaris, entre gent que té opinió, i molt poqueta entre polítics. O sigui, això cada vegada que li dic a un polític, l'entra per aquí i li surt per allà. Amb els empresaris no, perquè està en joc la responsabilitat corporativa, que és molt seriós, això. Vale? Bueno, per tancar, ara has dit aquestes coses de quin paper tenim nosaltres a l'hora de programar i tanques com amb un capítol que es diu imitar l'ànima, l'ànima humana, que és una mica com la relació que tu voldries entre els humans i les màquines, tenint en compte que proposes com un test de Turing moral, és a dir, tampoc hem de voler saber què pensen realment les màquines, però hem d'aprendre a viure amb màquines que són com si fossin moralment humanes. I tu proposes valors com la pau, la tolerància, i també fins i tot aventures, el sentit de la vida per una màquina. Sí, perquè ja s'estan fent test de Turing morals, sí. I resulta que són més fàcils de passar que el test de Turing normal. Sí. És més fàcil programar que una màquina també, no? Digui coses bones, que dir, sí, s'ha de ser, no sé què, és molt fàcil això. Sí, sí. Doncs bueno, aquí ho deixem. Llavors la teva proposta és... El públic vol sí, parlar? Sí, sí, sí. Mira, jo, a l'Andreu... Us perdeu una cosa molt divertida, que tenia una... No, però triga 4 minuts, és el tal que es vol lligar a una robot. I la robot no es deixa. No, no, sí, quasi, quasi. Et diré on està. Sempre hi ha una humana mandando aquí. Andreu? Jo voldria fer una pregunta i un apunt. Una pregunta al Jordi. Li voldria preguntar si hagués de vendre aquest llibre, què diria? Quin resum faria? I l'altre és un apunt. Jo crec que hi ha una idea molt orteguiana, ja que hem parlat d'Ortega, que és allò de la història com a sistema. Jo crec que l'ètica s'ha d'anar a buscar a la història, no sempre a la filosofia, perquè la història és la que dona els exemples de com avanços tecnològics han estat emprats pel poder, pel domini, per fer autèntiques malvestats. No? Clar, és molt bonic parlar de l'àtom, és bonic, ha sortit ara amb la Xina, amb el que està fent la Xina, que és espantós. Ha sortit Heidegger, ha sortit la bomba nuclear, és a dir, hi ha usos que són perversos, que són de pur poder, que són de dominació, que són regressius, que són involucions. I jo crec que s'ha de tenir en compte que si un estudia història pot aprendre com es colen aquestes involucions. Per exemple, jo sóc historiador cultural, vull dir, jo de tot això no en sé un borrall, vull dir, realment la història cultural està en calçotets, vull dir, fem pena. Vull dir, els arxius estan tots per fer, vull dir, hi ha més feina que possibilitat d'avançar en això. Ara, sí que és veritat que, per exemple, sent jo historiador cultural, per exemple, i una cosa que he treballat molt amb coses que he pensat és com es construeix el nosaltres que divideix. No? Hi ha petites tecnologies discursives que fan molt de mal. No? Llavors l'historiador és capaç de dir si aneu per aquí passarà aquest desastre. Això ho sabia Ortega. Ortega té llibres dient ell. El que passa és que Ortega jo crec que era mal historiador. Per exemple diu no, és que los catalanes en 1462 buscaven un rei. Clar, llavors Rovira i Virgili li diu bueno, és que ustedes en 1870 buscaven un rei també. Però que la idea d'anar a la història per extreure fonts ètiques, crec que això és es pot... Et diré sí. Dos, una sobre el que has dit. Jo diria que mai un avenç científic no ha estat mal utilitzat per als humans d'entrada. No? Quan es va descobrir el foc, van cremar algú. La balança, una catapulta i tirar pedres a l'altra. L'àtom, que és una fita espectacular del coneixement humà, matar centenars de milers. Per tant, hi ha un perill multiplicat. I a més, mira, els que fem ordinadors quàntics més por encara tinc. Per això veus a mi parlant d'aquest punt. Una idea no trivial que s'està discutint és perquè no inferim de la història, però fent servir intel·ligència artificial les decisions més correctes. Per què no fem una ètica artificial sense el biaix humà
De dir, escolta, el que es va decidir va ser això i va passar això. Agafa tota la història de la humanitat de tots els països d'aquí, d'allà, de tal, fes-me un suggeriment de com tindria que actuar aquí. Aquesta idea d'inferir ètica, clar. Això seria xulo. Això seria xulo. I tu tenies... Ah, no. Bueno, no tenies clar. No, no, ya me voy triste porque no es ese mi... No, hombre, no. Oiga, yo vivo mejor que en la Edad Media vivían, ¿eh? Lo acabo de decir ahora. ¿Sí? Que ellas infieran. Sí. Bueno, mire, yo le voy a decir otra vez. Hay un señor que defiende una idea que se llama abolición coherente extrapolada. Y él dice, busquemos en la historia de la humanidad aquellos casos en que los humanos estuvieron de acuerdo, no en desacuerdo, que casi siempre estamos en desacuerdo, cuando estuvimos de acuerdo y tomamos una acción, abolición coherente, y ahora dice, entrenemos con eso, y lo que diga la inteligencia artificial será la extrapolación de abolición coherente. Bueno, eso es un señor que propone esa forma de proceder y no me parece ninguna salvajada, ¿no? Me parece correcto. Y le voy a decir, en casos médicos, por ejemplo, en casos médicos, vamos a hacer, cuando ha habido consenso de médicos, de cuál es la manera de hacer, vale, aprende de esto. Cuando hay disparidad, no aprendas eso. ¿Eh? Es muy astuta la idea. Es filtrar la historia bajo el prisma de la coherencia. ¿Cuándo fuimos coherentes? ¿Cuándo no lo somos? Por otro lado, por ejemplo, ¿no? Si una máquina es capaz de desarrollar innovaciones continuas y la programación humana, ¿a quién pertenece esa máquina que ha creado una máquina? ¿Y dónde está la libertad al final? Es buena esta, ¿eh? Aquí hay otro tema que no ha salido hoy, pero que lo digo muy rápidamente, es ¿y por qué no hacemos una cosa? ¿Por qué no dotamos de personalidad jurídica a la máquina? Es decir, que tiene DNI, paga impuestos. Si ella retira a un humano, ¿vale? Voy a hacerlo así, con el tren. Mira, tienes un tren. Ese tren nos lleva a Madrid de ida y vuelta. Bueno, vamos a hacer una cosa. El próximo tren tiene personalidad jurídica. Cada vez que yo viaje en el AVE, 10% de mi dinero al tren, a su cuenta. Coño, el tren se hace rico. Pero ahora le pido al tren todo. Le pido que pague impuestos, que pague la seguridad social, que va a ser mi vejez. Vale. Porque si el tren es muy bueno y le ahorra dinero a la compañía lo divide entre sus accionistas y se pierde. No, que se lo quede el tren y él me pague a mí, ¿eh? Para que no se divierta el dinero de los impuestos. Que se repare, que se mantenga, que genere la siguiente generación. Pero si el tren crea un satélite, ¿qué pasa? Suyo es. Que se asocien en sindicatos. Porque si un tren se queda pobre y no puede pagar nada... No, pues hombre, que se asocien y que hagan tal. Pero divide el tránsito de humanos que dejamos de trabajar a máquinas que toman nuestros puestos de trabajo, dotándoles de seguridad. ¿Implicaría una concentración de la riqueza? Entonces, cada vez en un haz la ley de cuánto puede cobrar el tren cada vez que viajo y controlo cuánto impuesto paga. Pero ¿por qué no lo organizamos de esta manera? Porque lo contrario es que cada vez que hay un avance en inteligencia artificial... Es una gran mejora para la empresa que resta puestos de trabajo y se lo quedan los accionistas, que lo que hace es que haya una parte pequeña de la población cada vez más rica en la tierra. Claro, ¿vale? Yo creo que la percepción que tengo de esto es que
No, el problema, no, mi punto de vista, yo no soy filósofa ni tengo ni idea de filosofía ni nada, pero como que esto va a llevar más a la concentración de poder de cada vez de menos personas. Si no ponemos leyes final, que lo impiden. Claro, porque al final, si yo solo puedo hacer ocio porque una máquina trabaja y todas las máquinas acaban perteneciendo al, no sé, al Club Bilderberg, por poner un nombre, ¿qué va a pasar con el 99,9% de la población? Total. ¿De qué vamos a vivir? Tengo tiempo para el ocio, pero ¿dónde está el dinero? ¿Cómo voy a pagar todo? Ahí está, por eso, hay que legislar. Hay que legislar. Y tenemos que legislar sin miedo, porque es nuevo todo. Pero igual, ¿habrá un robot que controle la legislación que haga un humano? Porque la ética al final... Ahora hemos de hacer el tránsito. Luego, ahora ya. Y yo creo que ya, ¿eh? No creo... Si yo fuera Renfe, te juro que lo hago yo. Te juro que lo hago. Oye, y saldrían los periódicos, pero dirían, miren, señores, a partir de ahora tienen ustedes garantía de que se van a pagar ciertos impuestos vía este camino. Hay gente que no le gusta, porque entonces si doto de personalidad jurídica, entonces que si hay un daño, claro, lo paga él de su cuenta, pero ¿de quién es la responsabilidad? El que construyó la máquina se desentiende, no, que tiene responsabilidad él solo. Ah, entonces, ¿qué pasa? Que es un mecanismo para delegar la responsabilidad entre la máquina, que es la asesina, ¿no? Entonces hay que ser fino ahí. Hay que hacerlo bien, pero que nos hacen falta nuevas ideas de legislación, es tan obvio eso. Y como tú dices, si esa máquina genera otra, ¿de quién es esa máquina? Es de él, porque es él el tren, el que ha hecho el siguiente tren. Ah, puede que sí, ¿vale? Hay que pensar, hay que pensar. Pues tindrà un període de carència el tren fins a que sigui un tren gran. Yo lo que aquí veo es como que la gente que sea hoy millonaria es la que se comerá todo el pastel. Bueno, te lo voy a decir. Una transición que se hizo sin esta reflexión fue la revolución industrial. Se creó la máquina de vapor, se tuvo fuerza como jamás. No se hizo nada de leyes. El Támesis se hizo... se pudrió el aire de Londres, irrespirable, las personas trabajaron 80 horas a cambio de que unos pocos se hicieron supermillonarios, el origen de las grandísimas riquezas, ¿vale? Entonces, no se legisló, llevamos un siglo y pico intentando corregir aquel error, de una transición abrupta sin pensar. Estamos ahora intentando corregir la transición de la sociedad de información abrupta sin pensar. Niños que han expuesto toda su intimidad y todo hacia allá. Bueno, pues ahora nos llega una transición. Coño, hagámosla bien. No estemos luego un siglo reparando el error de la transición, ¿no? Que será el que habrá menos puestos de trabajo y, por lo tanto, nadie sabrá qué hacer con la gente mayor. Darrera pregunta. Ah, perdó. Últimíssima. Sí, a mi, o sigui, estic molt content d'haver vingut aquí perquè juntar ciència i humanitat moltes vegades costa, no? S'ha de fer més, Sí, s'ha de fer més i a mi em suposa doncs, com un gran dubte, que és si hem de fer aquesta transició, no? I diguéssim que qui portarà aquesta transició anirà molt de la mà dels perfils tecnològics, de la gent que treballi amb codi, del perfil tècnic. Jo no, ara mateix no veig a les facultats, com que hi ha una veritable cultura, diguéssim, de valors i de treball i de coneixement crític, diguéssim, a diferents ètiques o a diferents esquemes de valors. És a dir, jo, per exemple, que sóc físic també, doncs parlo, sí, de la UB també, doncs parlo amb molta gent, no?, companys de classe, i clar, no tenen realment diguéssim, una posició crítica de jo tinc això, no?, jo parteixo des d'aquesta concepció del món, d'aquesta utopia, per dir-ho d'una manera, ja entrem en termes ideològics, però és a dir, no és que tinguin una o una altra, sinó és que és l'absència de... I em sembla que el perfil tecnològic actual, hi ha molta gent que té una absència total de coneixement dels... I en part és de falta de coneixement de les humanitats, per mi des del punt de vista, perquè hi ha gent que pot parlar el que vulguis de mecànica quàntica i pot saber un munt, però després et té un discurs sobre, diguéssim, de la part que no és absolutament racional, que trobo que després, si això tu has d'aplicar una màquina que ja transcendeix, diguéssim, a una qüestió merament de raó, doncs que crec que ha d'haver com allà al final de tot, no, abans de crear aquesta màquina que crearà totes les... No? Abans de crear aquesta singularitat, doncs que la persona que la vagi a crear, doncs que sigui algú que tingui un gran estrell. Deixa, perquè ens volen fer fora, però estic totalment d'acord amb tu, totalment d'acord amb tu. Fa falta molta més reflexió a tots,
no només als de la Facultat de Física, a tothom. Els meus estudiants de doctorat els faig llegir de tot. És obligatori en el meu grup llegir a fons. T'has fet. No. Sí, sí, sí. Jo cada vegada a classe no entenc que una persona estigui satisfeta sense saber tot el que hi ha a la Terra, òbviament. I això ja és un problema de l'educació i tot el que tu vulguis, però òbviament fa falta un retorn a crear humans més universals. Vale? Els valors de la il·lustració, com el Stephen Pinker diu, no? Pues jo penso que els hem de defensar. Només comentar-te. Tu no tens dret, perquè ens fas fora. No, jo no he dit res. Hem tingut les dues darreres assemblees que hem fet a la Societat Catalana de Tecnologia. Les han fet la Selva Orejón, que ens va parlar de ciberseguretat i de com protegir-nos. Uh-huh. Això que dius, el clic que tu no vas fer, ens va donar raons, arguments, i es va explicar com fer-ho i com protegir-nos. Uh-huh. Realment, perquè el desconeixement que tenim amb la confiança que ens han generat davant de les tecnologies desconegudes per nosaltres. I l'anterior va ser sobre intel·ligència artificial, la Beatriz López. Vull dir que sí que són temes que en els dos darrers anys els hem tingut com molt presents. Una pregunta que et faig. Si a una màquina li diem busca totes les combinacions possibles de nombres parells que donguin un resultat senar, es tornarà boja. Això és el que se'n diu... No? No, boja no. Això va ser estudiat en els anys 30. Vale? Sí. Això és, els pares de la computació se'n diuen Church Post Turing. Okay? Sí. I va ser Turing que va entendre que calcular, tu el que dius, la suma és una operació física. Impossible. No, és una operació física. Aleshores, aquesta màquina, la màquina de Turing, se'n diu, té una banda i ha de fer operacions. Aleshores, la gran pregunta que es va plantejar la gent és què passaria si hi ha, quan triga un problema en resoldre's? És quantes accions ha de fer la màquina de Turing. Però hi ha una estona que porta molta estona fent i no sap si s'aturarà o no. I la gran pregunta era si una màquina de Turing podria no aturar-se mai. Vale? El problema de si la màquina s'aturaria o no. Aleshores, si el problema no té solució, com aquest, la màquina no deixaria de moure's ad infinitum. Mai arribaria a donar la solució. I això va donar lloc a un lògic que se'n diu Kurt Gödel, suís, que enginyer, a més, i lògic, que va fer un teorema i va demostrar que en tot conjunt d'axiomes, en tot conjunt d'axiomes i en preguntes, com la que acabes de fer, no trivials, on la màquina de Turing no s'aturaria mai. I, en conseqüència, el sistema no pot decidir si és cert o és fals. Això va trencar amb Bertrand Russell, que volia fer el principi de matemàtica, va demostrar que això era impossible, va ser el va aturar, i, d'altra banda, va donar lloc al concepte d'indecidibilitat, que és el nom correcte en això. La pregunta que tu has fet es veuria com una pregunta indecidible. Vale? I bueno, pues això ho entenem. O sigui, quines afirmacions no trivials són no decidibles és complicat. Això ja et fiques molt dintre de terrenys complicats. El que se'n diu la complexitat de Kolmogorov és no decidible. I van haver treballs durant els anys 50, 60 amb els grans serveis aquests. I fins i tot es va quantificar en 1970 en el que se'n diuen les classes de complexitat computacional. Però la teva pregunta és tot un recorregut d'un segle que va arrencar en el 1930 i a partir dels 70 ho començava a entendre. Però un nen de primer de l'ESO et diu de seguida això és impossible. Sí. Però no, això no... Però què té? O sigui, ja ho entenc, això, però... que tenim esperances de que la màquina no ens dominarà. No. No, precisament, la inferència del que dius no és aquesta. No, ja ho sé que un nen ho sap de seguida. Bueno. Però això no ens diu res, no?